Jack, endevina el lloc de naixement dels següents jugadors. Marc Roca. Barcelona. A prop. Sí, és un poble molt petit de Barcelona. Molt petit a Barcelona. Sí. Gelida. No. Ni idea. Deixeu-ho als comentaris. Edgar Badia. De Lleida. No. Molt lluny de Lleida. Molt lluny de Lleida, Sabadell. Ah. Terrassa. Yeah. Ah. A prop, a prop. No ho sé. De Barcelona. Ah. Fontàs. Girona. No. Fornells de la Selva. Hi ha un estany. Ah, Banyoles. Perfecte. Edu Expósito. De Cubelles. Molt bé. I Edgar, el jugador de l'Almeria. De Barcelona. Molt a prop. Badalona. Santa Coloma. No. L'Hospitalet. No. Joder. No sé, de casa seva. Nom compost. Joan Miquel, no sé. Sant Joan d'Espí. Oh! Vamos!